Hi ha una estació secreta i abandonada al metro de Barcelona sota la Via Laietana que només funcionava de nit i que servia per portar la recaptació d'impostos fins al Banc d'Espanya. L'estació i la caixa forta del banc estaven connectades per un túnel secret. És la parada de Banco. Però aquesta història és una llegenda urbana, l'estació està sense acabar i no es deia Banco, sinó Beates. Entre el 1911 i el 1916 es va construir la Via Laietana de Barcelona i a sota el primer túnel de metro de la ciutat. L'arquitecte municipal, Pere Falqués, va projectar un túnel a sota d'aquest carrer i una primera parada just a la meitat de la Via Laietana, davant de la que va ser seu del Banc d'Espanya fins al 1930. La construcció del túnel va patir molts retards i problemes de finançament i només es va executar entre l'actual Jaume I i la plaça d'Antoni Maura. El 1921, l'Ajuntament de Barcelona i la companyia del Gran Metropolitano de Barcelona arriben a un acord pel qual el túnel de la Via Laietana serà part de la línia 2 entre Aragón i Correos. Aquesta parada figurava al pla original amb el nom de Beates per estar a l'espai que ocupava el desaparegut carrer de les Beates. Els tècnics del Gran Metro van descobrir que el túnel era massa petit pels trens que volien usar i que la parada de Beates estava a mig fer. Només es van fer 23 dels 60 metres necessaris i es va fer una de les 4 sortides. El terra del túnel, a més, es va rebaixar entre 60 i 80 centímetres i l'estació va quedar anul·lada per sempre. El túnel de Via Laietana va rebre el primer metro al 1932. Aquesta estació fantasma es pot veure a la línia 4 entre Jaume I i Urquinaona, el que va fer que nasqués la llegenda urbana. Com a curiositat, l'única andana d'aquesta estació va servir per deixar-hi la runa del tancament de l'altra estació fantasma de la línia 4, la de Correus.